Corea del Nord assegura que ha provat amb èxit total la bomba d'hidrogen, la potent bomba termonuclear. La televisió del país KCTV ho ha anunciat amb una gran satisfacció aquest diumenge al matí. És el 6è assaig nuclear del país i, segons el Japó, ha estat 10 vegades més gran que l'anterior. La televisió ha explicat que l'assaig s'ha fet en 2 fases i que no hi ha hagut cap fuita de materials radioactius ni impacte negatiu per al medi ambient. El president dels Estats Units manté el seu to amenaçador amb Corea del Nord després de l'última prova nuclear del règim. L'anunci de l'èxit total de l'assaig de la bomba H coreana ha enxampat el president nord-americà en ple vol de retorn de Texas, on havia anat per donar suport als afectats de l'huracà Harvey. Quan ha aterrat, el president dels Estats Units ha fet una sèrie de 3 tuits en què ha qualificat Corea del Nord d'estat canalla. Trump primer ha afirmat que la prova nuclear és hostil i perillosa per als Estats Units. Frankfurt, Alemanya, viu l'evacuació més gran de la seva història des del final de la Segona Guerra Mundial. Una bomba de gairebé 2 tones, que no va arribar a explotar, ha forçat l'evacuació de 70.000 persones. S'espera que els especialistes desactivin l'artefacte al llarg d'aquest diumenge. Dissabte, la gent ja va haver d'abandonar casa seva. L'evacuació inclou 2 hospitals i 10 residències de gent gran que van haver d'evacuar els seus pacients. I Ripoll intenta curar les ferides dels atemptats de Barcelona i Cambrils amb un emotiu concert per la pau. Desenes d'artistes han cantat contra la violència i el terror. La plaça del monestir de Santa Maria de Ripoll ha acollit el concert. Mor als 96 anys Joan Colom, el fotògraf del barri xino, com es coneixia al Raval als anys en què Colom el va fotografiar amb la seva Leica. No parava de fer-hi fotos, la majoria de vegades sense mirar l'objectiu per no ser detectat. Els equips d'emergència donen per acabat l'operatiu de recerca per terra, aigua i aire dels 2 joves desapareguts del Maresme de fa 10 dies. Ja s'ha pentinat tota l'àrea del pantà de Susqueda i des de la presa fins al pont de Sau, on van aparèixer enfonsats el cotxe i el caiac dels joves. Ara els treballs de recerca es centraran en zones més delimitades i només hi participaran els Mossos. I Núria Picas fa història i s'imposa la clàssica ultrarrail de Montblanc. La corredora catalana ha estat la primera dona que ha creuat la línia de meta de la mítica prova de travessa dels Alps. En la segona posició, la suïssa Andre Hausberg ha creuat la línia de meta 2 minuts i mig després de Picas.